Bona tarda, Jordi Ballart ha estat escollit com a candidat del Partit dels Socialistes de Catalunya per a les properes eleccions municipals que se celebraran el maig de 2015. Ballart ha rebut 222 vots a favor, cap en contra i cap abstenció. De seguida els expliquem com va anar l'assemblea del PSC que es va celebrar dissabte. Abans, però, repassem d'altres notícies que ens ha deixat el cap de setmana el sumari de titulars. Torrebonica ha acollit aquest diumenge els actes del Dia Mundial de la Salut. Al llarg del matí s'han fet diverses activitats per totes les edats amb l'objectiu de promoure la prevenció i els hàbits de vida saludables. L'equip femení del Club Deportiu Terrassa ha empatat a 1 aquest diumenge amb el tennis i ha perdut la categoria, un fet insòlid per l'entitat centenària. La temporada vinent, les de les Pedritges jugaran a la primera divisió. El Parc de Sant Jordi ha acollit aquest dissabte la Culturassa. S'han organitzat tallers i assajos. Durant tot el dia hi ha hagut actuacions de gegants, castells, bastoners, a més de grups de foc, de música i de dansa. Després de ser escollit com a candidat pel PSC a les properes municipals, Jordi Ballart s'ha mostrat convençut que la formació pot guanyar les eleccions. També ha mostrat el seu agraïment per la confiança que li han fet militants i simpatitzants. Jordi Ballart ha estat escollit el candidat del PSC per a les properes eleccions municipals. Els socialistes han celebrat una assemblea extraordinària que ha servit per proclamar l'alcaldable pels comicis a la ciutat el 2015. Els exalcaldes de Terrassa, Manel Royes i Pere Navarro, han donat suport a la candidatura de Ballart, que era l'única que s'havia presentat per encapçalar la llista del PSC. En el seu discurs, Ballart s'ha mostrat agraït i convençut de poder guanyar les eleccions municipals. Som tan diversos, plurals i contradictoris com el país, i malgrat tot estem units. És a dir, hi ha moltes més coses que ens uneixen que no pas les que ens podrien separar. Companyes i companys, aquests som nosaltres, les dones i els homes del PSC de Terrassa, a l'any 2014. Ballart ha estat escollit per 222 vots a favor, cap abstenció i cap vot en contra, en una votació en què hi han participat tant militants com simpatitzants del partit i que per primer cop ha estat oberta a tota la ciutadania. M'impressiona i vull que no em deixi d'impressionar mai, que penseu que sóc la persona que millor pot encapçalar la candidatura del nostre partit a les properes eleccions municipals. En causa el mateix efecte que el fet d'haver estat escollit alcalde ara fa un any, el desembre del 2012. Agraïment, respecte i responsabilitat. No ens hem de deixar arrossegar ni posar nerviosos per aquells que estan tot el dia fent campanya i omplint-se la boca amb tot el que suposadament fan per la ciutat, amb totes les grans idees que ens volen vendre i que ells mateixos obliden una setmana després. Abans de les municipals, el PSC treballa per les eleccions europees que s'han de celebrar el 25 de maig d'aquest 2014. Som el partit clarament major. El candidat a les eleccions europees per Convergència i Unió, Francesc Gambús, ha visitat aquest dissabte Terrassa. L'ha acompanyat el diputat de Convergència i Unió, Antoni Font, el qual ha demanat fer costat a les forces sobiranistes per fer-se notar a Europa. Per la seva banda, Gambús ha destacat la importància que tenen els comicis del proper 25 de maig, ja que per primer cop el Parlament Europeu serà qui escollirà el president de la Unió Europea. Les institucions europees pateixen un dèficit de legitimitat democràtica. En aquestes eleccions és per primera vegada el Parlament Europeu escollirà el president de la Comissió Europea, el president del govern europeu. I, per tant, aquests dèficits de legitimitat democràtica en aquesta nova legislatura doncs seran corregits. I, per tant, és un element més d'importància. Per primera vegada els ciutadans europeus tenim veu a l'hora d'escollir el president del govern europeu, com tenim veu a l'hora d'escollir el president de Catalunya. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha renovat part de la Junta. Ho ha fet a l'última assemblea de l'entitat celebrada aquest dissabte. En aquests moments, la FAP té tres grans reptes: la mobilitat, la sanitat i la reforma de l'administració local. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat aquest dissabte la seva assemblea anual ordinària al Casal Cívic de Can Aurell. En la reunió s'han aprovat les principals línies de treball de cara al 2014 amb les que treballarà la Federació. L'assemblea també ha servit per escollir una nova junta que passa a estar formada per 10 associacions de veïns. Hi ha hagut canvis a la secretaria i a les vicepresidències, però la resta de càrrecs segueixen fent les mateixes funcions. A fer un treball de continuïtat en l'estratègia de línia de treball que es va dissenyar i que es va acordar en l'anterior assemblea, i l'objectiu és tornar a seguir profunditzant en el compromís del moviment veïnal,
des de la seva autonomia, de la seva capacitat per fer coses, per intervenir en les accions que corresponen a la ciutat que afecten al veïnat. Durant l'assemblea s'han presentat 3 resolucions que tenen a veure amb la ciutat. La primera ha fet referència a la construcció del pàrquing a les instal·lacions del Club Natació Terrassa, la segona a la sanitat i la tercera a la reforma de l'administració local. Varios elementos fundamentales importantes que trascendentales en esta ciudad se tienen que tomar, que tienen que haber cambios en los próximos 2 años. Una es todo lo que es la cuestión de movilidad y transporte público, y el otro es la política del agua, es decir, de aquí al 2016 habrá un cambio en cómo se gestionará el agua, porque acaba la concesión a mina, y hay todo un debate. Y ahí nosotros ya estamos participando y nos estamos implicando en ese debate, en cuál ha de ser, para Terrassa, cuál ha de ser la gestión más adecuada. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha organitzat diverses ponències amb l'objectiu de convidar la ciutadania a tenir més pes polític i decisori. La primera serà aquest dimarts, dia 8 d'abril, al Centre Cívic Maria Aurèlia Capmany. Terrabúnic ha estat per segon any l'escenari dels actes de commemoració del Dia Mundial de la Salut, que aquest any s'ha dedicat a les malalties que es poden contraure per la picada de determinats insectes. Unes 1.400 persones han participat a l'esdeveniment. Terrassa ha celebrat un any més el Dia Mundial de la Salut. La jornada ha començat amb una caminada, una bicicletada i una marxa nòrdica amb destinació final a Torrebonica, que ha tornat a ser per segon any consecutiu l'espai que ha acollit la commemoració. Al llarg del matí s'han fet diverses activitats adreçades a persones de totes les edats. N'hi ha hagut d'esportives, musicals, teatrals, però també de culinàries, amb una xocolatada popular i un dinar solidari. Més enllà de la vessant lúdica, també s'ha volgut reflexionar sobre el moment actual que viu la sanitat, les principals mancances i els darrers avenços. Enguany, el Dia Mundial de la Salut ha anat dedicat a les malalties que es poden transmetre per la picada de determinats insectes. Ens podria semblar que ens queda lluny, però no ens queda lluny perquè precisament l'afluència d'immigració que va i ve s'ha vist que hi ha una importància molt amb aquestes malalties com és el paludisme, el dengue, i aquest any aquest és el missatge. Ajudem a la gent a reclamar les deficiències que pot tindre la sanitat, des de les llistes d'espera, si no et donen hora, que si la llista està tancada, vull dir, tot aquest tipus de situacions. Hi ha molta gent gran que no té els coneixements o s'obstureixen una miqueta, però nosaltres els acompanyem. La jornada ha comptat amb la participació de diverses entitats que s'han sumat de forma voluntària a aquesta iniciativa amb l'objectiu de promoure la prevenció i els hàbits de vida saludables. Unim forces, salut, gent gran, socors, infància, gent gran, pues, bueno, per commemorar aquest dia i sobretot per donar uns consells de vida saludable. El Dia Mundial de la Salut a Torrebonica ha comptat amb una gran afluència de gent disposada a participar de totes les activitats proposades. L'Ainhoa és una nena de Terrassa que pateix una malaltia no diagnosticada que li impedeix l'aprenentatge. Per tirar endavant necessita fer tota una sèrie de teràpies valorades en més de 15.000 euros. Per recollir diners per poder desenvolupar el tractament, aquest diumenge s'ha organitzat un festival benèfic. Una vegada més, els ciutadans de Terrassa han demostrat la seva solidaritat. L'Auditori Municipal ha acollit aquest diumenge la festa benèfica transversal Una oportunitat per a Ainhoa. L'Ainhoa és una nena de 3 anys que pateix retard mental, epilèpsia, problemes de deglució i una malaltia no diagnosticada que li impedeix l'aprenentatge. L'objectiu d'aquesta festa ha estat donar suport a les teràpies que la nena necessita els propers 2 anys, logopèdia, sociologia i teràpia intensiva d'integració sensorial, totes elles valorades en 15.700 euros, un preu que la família no pot pagar. Per això s'ha creat un compte a la Caixa, al que tothom qui vulgui pot fer un ingrés indicant el concepte Una oportunitat per a Ainhoa. Fins ara ja s'han recaudat més de 6.000 euros. L'Auditori Municipal ha celebrat un conjunt d'activitats per a tots els públics. Espectacles de màgia, de folklore, flamenc, teatre infantil, un cabaret literari i concerts pels més joves. El preu de les entrades s'ha destinat també a la causa, demostrant d'aquesta manera la participació més activa de les entitats i artistes de la ciutat. Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, també ha participat en l'esdeveniment. Cada vegada som més conscients de la necessitat de reutilitzar els recursos. Aquest dissabte, el Museu Tèxtil ha estat l'escenari d'una jornada sobre la importància de reciclar i reaprofitar la roba.
La segona vida de la roba, emergència o futur. Aquest és el títol de la jornada que ha acollit el Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa. En les primeres sessions s'ha comptat amb les ponències de Josep Maria Benaul i Enric Carrera, que han parlat sobre la industrialització de Catalunya i els reptes de sostenibilitat al sector tèxtil. Ja a la segona part, els assistents han pogut escoltar un debat referent a la responsabilitat, la creació i el negoci. La societat cada vegada és més conscient de que hi ha uns recursos que s'acaben i que, per tant, s'han de buscar alternatives i també manera de reutilitzar-los. Però futur també, perquè per poder reutilitzar i per poder reprocessar totes aquestes coses calen unes indústries que ho facin i calen unes maneres econòmicament viables de fer-ho. Recuperar tot aquell bagatge que els nostres avantpassats han reportat doncs, mitjançant la memòria o mitjançant la seva documentació, on es demostra doncs, que hi havia una estratègia social de reutilització de tots els béns que s'utilitzaven. No? En aquest cas ho hem centralitzat a la part de la roba. El president del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, Manel Márquez, ha destacat la importància de la cooperació entre les entitats per tirar endavant un projecte com aquest. Si volem generar sinergies, volem generar activitat conjunta, volem generar doncs, nous valors, un d'aquests justament és la cooperació. I la cooperació entre els centres d'estudis històrics, el Museu Tèxtil, el mateix arxiu i l'administració crec que és fonamental en aquest moment. La jornada al Museu Tèxtil també ha comptat amb una exposició muntada per l'ocasió sobre la segona vida de la roba. La plaça de la cooperativa s'ha omplert aquest dissabte al vespre de telescopis. L'Agrupació Astronòmica de Terrassa hi ha celebrat la setena trobada d'aquests aparells. L'Agrupació Astronòmica de Terrassa ha celebrat aquest dissabte al vespre la setena edició de la trobada de telescopis. La cita ha tingut lloc a la plaça de la cooperativa, on encara amb llum de dia diverses famílies s'han acostat per muntar els seus propis telescopis. Durant l'observació astronòmica, els participants han pogut veure Mart, Júpiter, la Lluna, Orió i altres cossos celestes, tot plegat amb l'objectiu de compartir la seva passió amb tota la ciutadania. Intentar que la gent que té telescopi, que és molta, molta gent té un telescopi a casa, el té arrinconat, doncs que el tregui, que el porti, i aquí entre tots doncs, fer això, una observació conjunta i aprofitar i veure el potencial que té el seu telescopi. I veurem Júpiter, Mart, la ISS, la Estació Espacial Internacional, i bueno, el que surti. La setena trobada de telescopis ha estat organitzada per l'Associació de Veïns Pere Tarrés, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa i l'Agrupació Astronòmica de la Ciutat. Moment per als esports. Avui comencem amb hoquei perquè l'equip femení del Club Deportiu Terrassa ha perdut la categoria, un fet insòlit en l'entitat centenària després d'empatar a un aquest diumenge contra el tennis. La temporada vinent jugaran a la primera divisió. L'equip femení del Club Deportiu Terrassa ha perdut la categoria, un fet insòlit en aquesta entitat centenària. La temporada vinent jugarà a la primera divisió. Els pitjors pronòstics s'han complert i l'empat a 1 d'aquest diumenge amb el tennis ha precipitat el descens. Les de les Pedritges estaven obligades a guanyar els dos partits que els quedaven a la Lliga i esperar precisament que les càntabres perdessin els dos, una carambola que no s'ha produït. Llàgrimes i cares llargues al final del partit perquè segueixen el camí del masculí la temporada passada, però també d'optimisme per recuperar la categoria el més aviat possible. Creo que ya venimos arrastrando la condena desde la primera etapa de la liga, ¿no? Que hemos regalado muchos partidos. El equipo tiene un compromiso impecable, una actitud bárbara. Como dijimos nosotros, estemos o no estemos nosotros, queremos a estas mismas jugadoras aquí en la cancha, que sean ellas el motor del renacimiento de este club, ¿no? A nivel personal, em poso tot el pes a l'esquena. Potser ara també és quan valores tot el que havies tingut i ara pues, te n'adones de algú difícil que és arribar a estar dalt. Ara toca pensar en treballar des de la base i en tornar a pujar aquest equip que jo crec que val molt. I aquest any ens ha tocat això. La veritat és que és una decepció molt important perquè no mai havia viscut jo com a directiu amb els anys que porto al club aquesta situació, però jo estic convençut que aquest grup de joves de noies posaran l'equip on es mereix un altre cop segur. El partit no ha començat bé per al Club Deportiu Terrassa, que ha vist com el tennis s'avançava als 5 minuts i un quart d'hora més tard, Chantal Giné desaprofitava un penal estroc. Ja en el segon temps, en el sisè penal córner, Júlia Pons ha donat esperances al seu equip amb el gol de l'empat,
però el segon ja no ha arribat, tot i disposar-ne d'ocasions clares fins al final. Diumenge, el Club Deportiu Terrassa tancarà la Lliga al camp de l'Alcalà. Les andaluses, conjuntament amb Agarenques i el Castelldefels, són els tres equips que han perdut la categoria. Més bones notícies ens porten els altres dos equips femenins. L'Atlètic ha empatat a un al camp del Polo, mateix resultat per al Club Agara en el partit que l'ha enfrontat aquest diumenge el líder, la Real Societat. I és que el punt aconseguit per les del Pla del Bonaire, combinat amb la derrota del júnior amb el Club de Campo, permet al conjunt d'Adrian Luc situar-se en places de play-off pel títol. Ara mateix l'Agara és quart amb 8 punts, els mateixos que tenen les Sant Cugatenques, però amb millor gol a baraix. La Reial Societat ha dominat el primer temps i s'ha avançat ben d'hora, però Ivet Invers, en un refús a la sortida d'un penal córner, ha establert l'empat a 10 minuts per al final. Les ratllades, doncs, depenen de si mateixes en l'última jornada per lluitar pel títol. Han de guanyar aquest diumenge el derbi amb l'Atlètic o fer el mateix resultat que el júnior, que visita el Polo. Y ahora es importante que el trabajo que hemos hecho no lo desaprovechamos, con lo cual tenemos que hacer una misma semana de entreno con la misma seriedad, prepararnos bien y enfrentar el partido Atlético con la máxima seriedad sabiendo que lo tenemos en nuestras manos. I en futbol, victòria del Terrassa aquest diumenge contra el Masnou per 0-1, amb gol d'Isaac Maldonado. Els de Miqui Carrillo estan més a prop ara del play-off d'ascens i són cinquens a la taula. El Terrassa Futbol Club ha guanyat aquest diumenge per 0-1 al camp del Masnou i retalla les distàncies amb els llocs de play-off que estan a 3 punts. Els de Miqui Carrillo, cinquens amb 56 punts, han aprofitat l'ensopegada de l'Europa que ocuparà la quarta posició, ja que no ha passat de l'empat a casa amb el Sant Feliuenc. L'equip agarenc ha pogut resoldre el partit en la primera meitat, però no ha estat encertat de cara a porteria. Gallar, amb una vaselina que ha sortit fora i una bona jugada per la banda esquerra que Marc Vilajosana no ha aprofitat, han estat les primeres ocasions. Per la dreta, Gallar i Jaime també han portat molt perill, però no han estat encertats a l'hora de superar Pociello. En el segon temps, el Masnou ha avisat amb una rematada al travesser d'Héctor als 4 minuts. El tècnic del Terrassa no ha tardat a moure banqueta i la sortida d'Isaac Maldonado ha estat providencial. Un contraatac iniciat pel davanter que, combinat amb Juli, ha significat l'únic gol del partit. Montoro al contracop i el mateix Maldonado, amb una rematada molt desviada, han pogut sentenciar. Els agarencs, però, s'han tirat enrere i el Masnou ha estat a punt d'aconseguir l'empat en el darrer minut, però Ortega ha salvat davant el xut d'Eric Blasco. L'avui important era guanyar, hem guanyat, seguim a la lluita i ha sigut la lectura positiva. Era un partit molt complicat i bueno, ho hem tret endavant. El Masnou ha jugat molt, era molt difícil, bueno, hem sabut marcar el gol i patir, però bueno, són tres punts iguals que els altres i hem de continuar. Portem així tota la temporada, penso, entre els 5-6 primers i bueno, estem allà, a veure si diumenge tenim un partidàs amb el Cornellà que hem de guanyar i a veure si podem continuar a dalt. Contra el Cornellà, diumenge a les 5 de la tarda el Terrassa podria acabar de reenganjar-se al play-off. El club posa les entrades anticipades a 5 euros. Aquest dissabte s'ha estrenat la peça Vermut i Tarragada, composada per Roger Aulet. La melodia s'ha tocat per primera vegada en el marc de la quarta edició de la Culturassa, que s'ha celebrat aquest dissabte al Parc de Sant Jordi. També hi ha actuat el Maqui de Sallent, un nou gegant. El Parc de Sant Jordi ha acollit aquest dissabte la gran festa de la cultura popular. La Culturassa ha arribat a la seva quarta edició amb l'objectiu de mostrar a la ciutat què fan cada una de les entitats i fomentar la cohesió entre els grups. La jornada, organitzada per la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana de Terrassa, ha comptat amb tallers, assajos i diverses actuacions des de ben d'hora del matí. Per al president de la coordinadora, Manel Tomàs, és una bona oportunitat per fer visible la seva activitat més enllà de la festa major. I els ciutadans sàpiga la feina que fem, que no només sortim per la festa major, que puguin conèixer les interioritats dels grups, com fem els assajos, com ballem, com fem les danses, com practiquem els sons, les músiques de tabals, de gralles, etc. Enguany s'han incorporat dues novetats. A la una del migdia ha actuat el Maqui de Sallent, un gegant estrenat l'any passat en record dels guerrillers antifranquistes. Just després, un aperitiu, un concert de gralles i l'estrena de la música Vermut i Tarragada, composada per Roger Aulet. Durant tot el dia, doncs, han compartit espai gegants, castells, bastoners, diables i també grups de foc, de música i de dansa.
És una festa que està plenament consolidada i que serveix això, no?, per visualitzar el potencial que té la cultura de la ciutat i sobretot també, doncs, perquè les entitats es coneguin, entrin en contacte amb elles i també, doncs, puguin col·laborar. Però estem contents, a més fa molt bon dia i penso, doncs, que ja és un referent molt clar en el calendari d'activitats culturals de la ciutat. La quarta edició de la Cultura s'ha acabat amb una sessió de treure ball amb el grup Se'n fa una. Actuació castellera aquest diumenge al Raval de Montserrat amb motiu de la festa del local dels castellers de Terrassa. Els han acompanyat els xics de Granollers, els castellers de Cornellà i els segals d'Osona. Els blau turquesa han fet un 5 de 7 i un 4 de 7 amb l'agulla. Els castellers de Terrassa han celebrat la festa del local aquest diumenge amb una actuació al Raval de Montserrat. Els blau turquesa no han començat amb bon peu la jornada amb un 5 de 7 que han hagut de desmuntar quan faltava poc per coronar-lo. Després d'haver pogut aixecar el 5 de 7 en el segon intent, la colla terrassenca tenia la intenció de plantar a plaça el 7 de 7, però finalment han decidit decantar-se pel 4 de 7 amb l'agulla. Ja a la tercera ronda, els castellers han descarregat el 4 de 7 i han acabat la diada amb un pilar de 5. El cap de colla, Xavi Nouvila, s'ha mostrat satisfet, tot i no fer una actuació perfecta. Els blau turquès afronten una temporada amb més optimisme que mai. Amb els castells que ens estem plantejant en aquestes alçades, 5 de 7, el 7 de 7, que normalment ens plantejàvem per Sant Jordi, doncs clar, estem avançant 3 o 4 setmanes a aquests castells, no? I això, doncs, clar, juntament amb aquests canvis que sí que verdaderament estan funcionant, ens ha de possibilitar fer els castells de 8 quan abans millor. La colla terrassenca ha compartit plaça amb 3 colles més. Els xics de Granollers han aixecat un 3 de 7, un 5 de 7, un 4 de 7 i un pilar de 5. Els castellers de Cornellà, per la seva banda, han descarregat un 3 de 7, un 2 de 6, un 4 de 6 amb l'agulla i un pilar de 5. Per últim, els segals d'Osona han plantat a plaça un 4 de 7, un 5 de 7, un 3 de 7 i un pilar de 5. Acabem amb un últim apunt casteller. Els Minyons van actuar diumenge a Barcelona, a la Diada de Can Jorba, on van descarregar el 2 de 8 en folre més matiner de la seva història. També van descarregar el 4 de 8 i el 3 de 8. Doncs d'aquesta manera arribem al punt i final, posem el punt i final a l'informatiu d'avui. Ja saben que l'actualitat continua al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials Twitter i Facebook de Canal Terrassa Vallès. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona tarda.